Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Com veieu, torno a estar molt ben acompanyat per l'Ester de @cordamestre Instagram, que fa uns materials molt xulos. I si sou una mica habituals del canal, sabreu que l'Ester estigui aquí vol dir que farem experiments perquè pugueu fer amb els vostres fills i filles a casa de manera molt senzilla, amb coses que teniu a l'abast en qualsevol moment. Així que som-hi amb el vídeo. Ara anirem pel primer experiment. En aquest experiment veurem què passa quan apropem un globo amb aire en una flama i què passa quan apropem un globo ple d'aigua en una flama. Per aquest experiment necessitem Dos globus, un encenedor, i per això necessitareu la supervisió d'un adult, dels vostres pares o mares, i una espelma. Doncs comencem amb l'experiment, no? Primer de tot, inflem un globo amb aire i l'altre l'omplim d'aigua. Un cop tenim inflat d'aire un i d'aigua l'altre, el que farem és encendre l'espelma i el primer que farem és veure què passa quan acostem el globo ple d'aire a l'espelma. Veiem que el globo ha explotat. Però què passarà si acostem un globo ple d'aigua? I apropem el globo ple d'aigua. Com veiem, quan hem acostat aquest globo ple d'aigua a l'espelma, el globo no ha explotat. Això passa perquè en el globo que està ple d'aire, l'escalfor escalfa un punt en concret del globo i el que fa és que, clar, el material d'aquest globo s'escalfa molt fins a arribar a explotar. A diferència, el que està ple d'aigua s'escalfa tot al mateix punt, però a l'estat ple d'aigua, aquesta escalfor es transmet a l'aigua, que com que no s'escalfa tan de pressa, doncs pot absorbir més ràpid aquesta escalfor. D'aquesta manera, com que el punt concret, allà on toca l'espelma, no està tan calent com el que està ple d'aire, el globo no explota. Així, podem acostar un globo a prop del foc sense que exploti. En aquest segon experiment us volem proposar un repte. Creieu que és possible encendre una espelma sense que la flama toqui... com es diu això? Sense que la flama toqui l'espelma o toqui la metxa de l'espelma? Doncs sí, és possible. Què necessitem en aquest experiment,Ester? Necessitem una espelma, òbviament, i un encenedor. L'experiment és molt senzill. El primer que hem de fer és encendre l'espelma. Altra vegada, recordar que esteu jugant amb foc, per tant necessiteu la supervisió d'un adult. Un cop l'espelma està oberta, l'apaguem. Com? Bufant des de dalt. I... tatxant, sense tocar l'espelma, hem pogut encendre-la. Anem-ho a veure de més a prop, però. Això passa, doncs, perquè quan apaguem l'espelma, aquest fum encara és material inflamable en estat gasós. En aquest cas és parafina. Aquesta parafina, com que encara és gas i és material inflamable, tocant-la des de lluny amb una espelma, la flama es va incendiant o va encenent totes aquestes partícules de parafina que hi ha des del punt on del nostre encenedor fins a l'espelma i, per tant, es pot encendre una altra vegada. Ara anem pel tercer experiment. En aquest experiment farem una mica d'obres d'art amb llet i colorant, però també necessitarem sabó. Com bé ha dit l'Ester, per aquest experiment necessitarem uns plats amb una mica de llet,
necessitarem colorant alimentici, dels colors que vulgueu o que tingueu, escuradents, o poden ser bastonets de les orelles o alguna altra cosa similar, i una mica de sabó de rentar plats. Primer de tot, hi posarem unes gotetes de colorant a la nostra llet. Ara farem un escuradent, sucarem la punteta a dins del pot de sabó. Per últim, posarem l'escuradents amb la punta de sabó dins del nostre plat, just al mig. Bé, com heu pogut veure, us hem fet algun exemple d'aquest art que pots fer amb el colorant i amb la llet. Això passa perquè quan apliques el sabó trenques la tensió superficial de la llet i el colorant s'escampa formant petites obres d'art en els plats. Per entendre què és la tensió superficial, ja que és una mica complicat, és el que fa que les gotes d'aigua tinguin la forma que tenen. I per això, i perquè encara sigui un exemple una mica més il·lustratiu, us faré un exemple amb aigua amb colorant, una moneda i una xeringa. En el que farem ara, doncs, per explicar això que ha dit en Ferran de la tensió superficial, serà posar gotes d'aigua en la xeringa a sobre d'una moneda i a veure quan cau l'aigua. El que fa que l'aigua estigui amb aquesta forma és això que hem mencionat de la tensió superficial. Quan la tensió superficial, en aquest cas de l'aigua, es trenca, veurem com cau de la moneda. Ara anirem al quart experiment. En aquest experiment farem una carrera, Ferran, de globus, per veure com l'aire propulsa els globus per arribar a un lloc. Per fer aquest experiment necessitarem globus, 2 palletes, cordill, fil, algo similar i celo. Per muntar la cursa de globus, el primer que haurem de fer és posar cordill a dins de la palleta. Un cordill molt llarg que, si pot ser, ens arribi d'una punta a l'altra del passadís i sigui en línia recta. Després, el que farem és inflar els 2 globus. Un cop inflats, els tancarem perquè l'aire no s'escapi, amb una pinça, per exemple, i els enganxarem amb celo a la palleta. Un cop tingueu tot això muntat, podreu començar la carrera deixant anar els globus. Ara veureu com ho muntem nosaltres i com fem un parell o 3 de carreres a veure qui guanya. Aquí tenim la nostra pista. Això serà la sortida i hem d'anar fins allà. A la de 3 es tracta de treure la pinça que tenen els globus aquí sota i a veure quin globo arriba primer. Ho farem al millor de 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3.
No! 3-0. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que pugueu aprofitar això. Podeu fer circuits molt llargs mentre el cable estigui activat. Podeu fer molt més llargs que això, que nosaltres hem fet el passadís i prou. Recordeu seguir l'Ester, @cordamestra a Instagram, que fa materials pels nens molt xulos. Ara a mi em podeu deixar uns likes al vídeo, us podeu subscriure i podeu deixar comentaris si voleu altres experiments així. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi el